Aquesta exposició forma part d'un cicle que vam encetar l'any 2013 motiu del 30 aniversari de la inauguració del Centre Cultural per a plantejar-nos al mitges entre el Museu Arqueològic i el Centre Cultural, el suport evident de la regidoria, que podíem fer un esforç especial per a donar a conèixer alguns fons que estan o bé repartits per competències municipals o en espais on no són visibles per al públic. I que l'oportunitat de veure-ho d'una manera diferent, com habitualment està, i sobretot el poder donar constància a través d'un catàleg és la millor de les coses que es pot fer, perquè creem documentar el patrimoni, repassar les coses comentant, sobretot també el COI té una singularitat perquè té un bon número d'obra d'escultura urbana en la via pública. A partir dels anys 90 van haver diferents accions que es van desenvolupar independentment de les accions que les institucions dediquen una plaça, un carrer o un homenatge a un determinat personatge de la vida política, de la vida sobretot cultural del COI. També tenim una sèrie d'obres molt importants en la via pública, ja que dir-ho que no totes són de titularitat municipal, però és una de les ciutats que té un patrimoni prou destacat en aquest sentit. I cal una reflexió de la necessitat de tindre a la ciutat del COI espais, i en concret un espai, una pinacoteca municipal, on poder exposar molts dels materials que teniu així. I jo crec que és una reflexió que s'ha de fer en clau col·lectiva d'aquesta necessitat que té la ciutat davant de la inèrcia d'art, la inèrcia expositiva que té la ciutat i el propi Ajuntament del COI. Això també obre una reflexió a que es plantegen què està passant en el CADA i exigir des de les institucions i en l'àmbit que es puga què està passant en el CADA i per què no s'obre el CADA, i demanar-li als responsables que la ciutat del COI aposta per la cultura, crec que ho hem demostrat en aquesta legislatura, i toca de nou obrir el CADA i posar-lo al servei de la ciutadania, de l'art, de la cultura i, per què no, de les exposicions i, com no, de les exposicions que té la pròpia ciutat. Gràcies a tots i gràcies per estar així.